Benvinguts a l'acte de presentació de l'últim de l'associació del Pas a la Presa de Jesús aquí a la Cofreria de Pescadors, com cada any molta gent en aquesta sala i en aquestes instal·lacions renovades que són una autèntica meravella, que val la pena. President de la Cofreria, president de l'entitat, president de l'autoritat portuària, mossèn, president de l'agrupació, presentadora, capitán comandante militar, subdelegat de defensa, companys i companyes de consistori, subdelegat del govern, diputat, presidentes, presidents d'entitats de la Cofreria de la Setmana Santa de Tarragona, senyores i senyors. Donem inici, com no podia ser d'una altra manera, amb una pregària dels fidels presents que dirigirà mossèn Joaquim. En la presentació de l'opuscle de l'Associació del Pas de la Presa de Jesús de la Cofreria de Pescadors. A punt de celebrar junts la Setmana Santa, et demanem que entrem dins aquest esperit d'aquests dies per tal que units al teu fill Jesucrist siguem també cadascú de nosaltres testimonis del seu amor enmig del nostre món. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. President de l'autoritat portuària, mossèn Joaquim, president de l'agrupació Setmana Santa, l'amiga Montse, sempre és molt gran veure, evidentment, i sobretot avui que vas fer la presentació del nostre opuscle. Autoritats, Manteniment de Marina, jefe de tota la vida, companys, no companys no, però alguns companys de consistori i els altres del nou consistori, subdelegat del govern, tarragonins, pescadors i serrallencs. Benvinguts, com no, a aquesta cofredia, com cada any dic, la benvinguda sempre és grata. Enguany, com ha dit l'alcalde, hi ha unes noves instal·lacions, també propiciades pel Port de Tarragona, tutelades per la cofredia de pescadors i realment qui portarà aquestes instal·lacions noves és l'Associació de Veïns del Serrallo, que ha administrat d'alguna manera o altra totes les entitats del nostre barri que estaven mancades d'unes bones instal·lacions culturals i que gràcies a aquest magnífic edifici va ser possible. Enguany és un any especial per moltes coses. Primera, perquè se celebraran els 60 anys de la Presa de Jesús, en la qual ja té una trajectòria que va ser feta per aquesta cofredia, pels propis pescadors en aquella època van lluitar perquè això tirés endavant i que s'anà continuant en aquesta tradició. Com sabeu, l'actual Ministeri del Pas de la Presa de Jesús ho porta l'entitat de la Presa de Jesús, tornem-ho a dir, però propietat de la cofredia pescador. I jo crec que sempre ha sigut un incert que això fos així, perquè ells s'hi poden preocupar més que nosaltres tenim altres problemes i m'afegiré una miqueta en tot això, perquè realment sembla que cada any parli dels problemes d'aquesta cofredia, però enguany no és tan sols uns problemes d'aquesta cofredia, sinó els problemes dels nostres pescadors, sobretot dels pescadors del peix blau, com bé sap l'alcalde que han tingut sovint reunions i altres polítics aquí presents que saben que la situació no és gens favorable. Jo faig una crida que aquesta Setmana Santa no sigui una Setmana Santa i després un diumenge de resurrecció. Moltes gràcies, president de la cofreria i amic. Té la paraula a continuació el president de l'Associació del Pas de la Presa de Jesús, el senyor Tules, Pitu. Això, el senyor Tules, cada any em costa molt dir-ho, ja sé que s'ha de dir així, però que, a més de dirigir unes paraules, farà la presentació de la presentadora d'avui de l'opuscle, la senyora Montserrat. Moltes gràcies, il·lustríssim senyor alcalde. Mossèn Joaquim Gras, conciliari de l'associació i també pàrrec de la parròquia del Serrallo, el senyor Josep Andreu, president del Port, senyor Esteve Ortiz, senyor Joaquim Julià, president de l'agrupació d'associacions de Setmana Santa,
senyora conferenciant Montse, don Joaquín Ballesteros, don Eduardo, comandante naval, il·lustrísimo senyor, senyor Albert Abelló, senyor Jordi Cendra, diputat, senyor Jordi Sierra, també subdelegat, senyor Joan Besora, en fi, segur que em deixarem algú, però benvolgudes autoritats, representants de les associacions que conformen l'agrupació de la Setmana Santa, companys de la Presa de Jesús, amigues i amics. A l'hora de preparar aquestes paraules per a la presentació de l'opuscle d'enguany, he volgut repassar el que està escrit en aquell altre opuscle de l'any 2006, que amb motiu de la celebració dels 50 anys de la primera sortida del nostre estimat pas a la professó del Sant Enterrament de Divendres Sants. Llavors us parlava de la nostra petita història, de la deixa hereditària que ens deixaren, i repartirem el trosset de pastís commemoratiu amb la forma d'un nou opuscle, perquè a la fi, avui, si tots som aquí, no és per una altra raó, sinó que és per això. Amb el capítol d'agraïments, vull donar les gràcies a l'autoritat portuària i al seu president per les magnífiques instal·lacions que podrem gaudir totes les entitats del barri. Moltes gràcies, Josep. Vull donar les gràcies a la meva junta, als portants, als tipalers i als arregladors per la seva tasca durant tot l'any, perquè sense ells res de tot això ens seria possible. I els nostres cofrades, perquè entre tots formem aquesta família grisa. Agrair als nostres abanderats d'aquest any, la Maria Mercè Martorell, amb la bandera de les senyores, que no pot estar aquí perquè es troba a Pompeia amb un viatge de feina per ella, i el senyor Marc Coll. Moltes gràcies, Marc, per estar aquí. L'acceptació de la nostra invitació per aportar les nostres banderes del Divendres Sant. També vull dir-vos que estic infinitament un record per tots els nostres difunts, que de ben segur aquest any allà on siguin estan de celebració amb tots nosaltres. Gràcies a tots, molt bona Setmana Santa i millor Pasqua de Resurrecció. Bé, dit això, tot seguit passo a presentar a la nostra presentadora d'enguany, la senyora Montse Adán. Segurament no caldria ni presentació, ja que tot el barri la coneix i l'estima. Per la majoria, una serrallanca més. De fet, ella s'ha guanyat aquesta consideració per la seva estimació al nostre pas. Sàpigues, Montse, que t'estimem. I tot seguit passo a llegir el teu currículum. Bé, la Montse està casada i és mare de dos fills. Està casada amb l'Oliver Márquez i els seus fills, l'Oliver i el fill petit, el Pol. La seva dedicació i afició a la música, ella ha fet formar part de diferents formacions musicals, a destacar la Big Bang de Tarragona. Com podeu, podríem estar llegint moltíssim rato més, però crec que Montse ho he volgut llegir perquè m'ha feia gràcia també llegir-ho, saps? Però ja està bé. Doncs, una vegada havent llegit ja i havent parlat tot això, crec que és l'hora que, Montse, ens facis la teva presentació, que sé que ho faràs molt bé. Moltes gràcies. Subdelegat de Defensa, Joaquín Ballesteros, comandante naval, Eduardo Liberal, regidor, Jorge Valorra, Albert Abelló, també ens acompanya Francesc Roca, diputat i amic, Jordi Cendra, no sé si se'm sent bé. Sí? Però explicaré més. Subdelegat del govern, Jordi Sierra, company Joan Besora, Rosa, la tinc aquí de la nostra confraria, Rosa Sanz, Ferran Diago, que s'ha escapat, president de l'Associació de Veïns, congregant de les diferents associacions que formeu part de la nostra Setmana Santa, amics i amigues. Bona tarda. Les meves primeres paraules vull que siguin d'agraïment.
D'agraïment a tota la Junta Directiva de l'Associació del Pas de la Presa de Jesús, de la Cofradia de Pescadors, per dipositar en mi la confiança de presentar el seu opuscle i de fer-ho justament en el 60è aniversari del Pas. L'any 1998, l'Associació de la Presa de Jesús va editar el seu primer opuscle i per aquesta sala han passat presentadors tan estimats i reconeguts com el doctor Josep Maria Leu, el doctor Josep Maria Sabatí Bosch, cronista de l'Associació de la Ciutat, el president del Port, del centre, dels pobles del voltant i, com no, també del Serrallo. I sempre, quan ha de descriure, anomenar totes les famílies del barri, sempre surt la mateixa paraula, extraordinaris. I aquesta estima és la que ens ha transmès. El barri ha pogut canviar. En el record queden els cambrers perquè per arribar a les taules dels clients havien de travessar la carretera. La subhasta del peix, a l'antic pòsit de pescadors. Tenim un barri viu, un barri modern, però el més important no és aquesta transformació. El més important és la seva gent. Gent que us caracteritzeu per no conformar-vos. Gent que reivindica per tot allò que creu que el barri es mereix. Els serrallencs ja van començar a escriure de la nostra història i gràcies a les seves reivindicacions van començar a arribar les primeres millores al barri. Primer de tot l'església, pilar fonamental del Serrallo i punt de trobada dels serrallencs. L'any 1880 es beneí l'església de Sant Pere, obra de l'arquitecte municipal Ramon Sales i Ricomà. Anys més tard, l'aigua potable arribava al barri i els carrers s'il·luminaven amb els fanals de gas durant les nits. L'any 1903 s'inaugurà el pont de Pere Martell, o millor dit, el que tots coneixem com el pont de la Petxina, que va connectar el barri del Serrallo amb la resta de la ciutat. En aquella època, a inicis del segle XX, els pescadors varàveu les barques pràcticament davant de les vostres cases. Després de la riuada de l'any 1930, amb els seus efectes devastadors i el tràgic balanç de 6 víctimes, tant la Junta del Port com les autoritats locals van veure la necessitat d'oferir als pescadors una zona adequada per a la seva activitat. L'any 1934 es projectà el moll de pescadors, però per motiu de la Guerra Civil es va haver d'esperar l'any 1942 perquè aquest moll fos una realitat. Ara bé, malgrat aquests complicats inicis, el vostre caràcter mai va defallir. Potser eren moltes les mancances que el barri presentava, però l'alegria mai va faltar a les vostres cases. I com a exemple trobem les paraules del cronista tarragoní vuitcentista Adolf Alegret a la seva obra Tarragona de l'artista escultor barceloní Jaume Satorres, encara que es li va concedir amb una condició. La comissió de l'associació va establir l'obligació de que el nou pas havia de figurar la imatge de Sant Pere, patró dels pescadors. Un grup escultòric que va costar 77.000 pessetes i que es va pagar a plaços. Un pas que des del 92 es porta a coll, sent el pas, em sembla, que més pesa dels que estan portats a esquenes i que els acompanya la banda de tambors de la pròpia associació. I els congregants, amb les vestes dissenyades pel dibuixant tarragoní Enrique Baixeres. I no ens oblidem de les banderes que avui presideixen la sala, estrenades també aquest 30 de març de l'any 1956, amb l'escut de l'associació bordat per Maria Navarro. I després de fer un repàs de la història del Serrallo, entrem pròpiament a la presentació d'aquest llibre que ara tinc a les meves mans i que en breu tindreu a les vostres. Un opuscle que arriba amb una excel·lent fotografia d'Oriol Ventura a la coberta i on es marca el segell d'aquest 60è aniversari del pas. Tot seguit a l'interior ens trobem amb les cobertes de tots els opuscles que s'han editat des de l'any 1998 i comprovem com cada any s'aconsegueix que la imatge s'identifiqui amb aquests elements més propis de l'associació. Jesús, Josep Ramon Tules, Pico Mosquits, escriu sobre la primera sortida del pas, un 30 de març de 1956, i de la celebració dels 60 anys, plens d'esforços i il·lusió, i també de la propera ampliació del pas, que hagués agradat que coincidís amb l'aniversari, no ha pogut ser, però no es descarta per un futur. I aprofita l'escrit per felicitar tots els cofrades, portants, timbalers, a la Junta, a totes les persones que han fet possible, perquè com diu el Pitu, gràcies a tots ells, som on som. I el conciliari de l'associació i rector de Sant Pere, el prevere Joaquim Gras, fa referència a la creença cristiana i la necessitat de donar testimoni d'ell, del fill de Déu, de Jesucrist, explicant que la comunitat cristiana, des del primer moment, va tenir clar qui va ser aquell home, anomenat Jesús de Natzaret.
hi ha que conèixer a Déu i creure en aquell que el Pare ha enviat. Després d'aquestes paraules s'obre la memòria d'actes de la nostra associació, que ha dut a terme durant aquest any passat, 2015. L'associació de la Presa de Jesús, de la Confraria de Pescadors i de tots vosaltres us mereixeu. He volgut fer un breu repàs a la història del Serrallo i el gran esperit de tots els serrallencs i serrallenques, perquè no sabem què ens depara el futur. No puc dir on estarem dintre d'uns anys. Per això aquestes paraules han volgut ser un petit homenatge a tots vosaltres, perquè durant aquests anys que hem estat treballant conjuntament, us puc ben assegurar que us heu apropiat, i en el bon sentit de la paraula, d'una bona part del meu cor. Amb amics, de debò, la Rosa, la Carme, l'Esteve, el Pitu, el Ferran, la Madaneta, i m'oblidaré de molts i em sabrà molt de greu. Són tants noms que, com deia, us heu apropiat d'una bona part del meu cor. I també us asseguro que ja teniu dos petits serrallencs més, que avui els hem deixat a casa, perquè si no, no ens haguessis permès fer aquesta celebració, l'Oliver i el Pol, que quan son pare i jo li preguntem els dies de festa, caps de setmana, on anem, no tenen cap mena de dubte i rotundament ens contesten al Serrallo. Així que per avui no pot ser un dia més feliç per mi, perquè s'han ajuntat dos pilars fonamentals, el Serrallo i la Setmana Santa. La Setmana Santa a casa nostra es viu molt intensament i us he de confessar, ara que ja estem a la part més distesa, que la meva mare... Hem parlat del Serrallo, hem parlat de família, paraules molt lligades a la Setmana Santa. Doncs Setmana Santa és sinònim de valors, valors cristians que són els que ens han ensenyat, en el meu cas, els meus pares, la meva parella, el meu germà i com no els meus fills. Tots ells m'han ensenyat el valor de l'amor i la comprensió, valors molt necessaris en la nostra societat. Potser ara no està de moda dir que som creients, però siguem fidels, fidels a les nostres tradicions, a les nostres creences, perquè en el fons els pilars fonamentals del cristianisme són extrapolables a tot el món, a totes les societats. Tarragona té un gran exemple en la Setmana Santa. Milers de persones president, el que és moltes coses, però a part és una gran comunicadora i jo sé que per ella avui era un gran repte, venir aquí i presentar l'opuscle. I normalment, quan ella me valora a mi i m'ho fa en privat, jo la valoro amb ella en públic i dic que tret cum laude i que ha superat amb molt bona nota. I en tot cas dir, amb el president, quan l'has presentat i has presentat a tothom, i això, home, també anomenem els seus pares, que gràcies a ells ella està sentada aquí. Vull dir que també agraïts amb ells que a tota la família, i si un dia el senyor Dan no i la senyora Domènech no estaria aquí a la noche presentant. 3. Respecte a la confraria, crim teniu tancat, teniu abandonat, teniu desaprofitat. I aquí vam començar a treballar aquesta idea de poder habilitar aquestes instal·lacions perquè això sigui un espai on les entitats socials del barri tinguin el seu espai, sigui una aportació més a la vida serrallenca, i el fer Serrallo es pugui fer també des d'aquest espai. Crec que han quedat unes instal·lacions magnífiques. Tot això ha sigut possible per molta gent, ha sigut possible amb el Ferran i el seu equip, ha sigut possible l'alcalde, ha sigut possible el port, però hi ha una figura que també la vull anomenar que ha sigut possible, que és la confraria de pescadors, amb el seu president al capdavant, que s'ha tingut que trobar una fórmula màgica, perquè no podem oblidar que al final això són unes instal·lacions però que realment siguin uns bons dies per tothom. Moltes gràcies. Des de la intimitat i des de la creença i des de la confiança, al final fan fills magnífics, com els que té el doctor Dan i la seva senyora. Dit això, felicitar també l'associació
a l'entitat pels 60 anys. Malgrat les dificultats econòmiques, s'ha fet una feina extraordinària, amb els recursos minsos, no ara, al llarg de tota la història, segur que inclús en el seu naixement, i també segur que malgrat aquest pressupost que és important de l'ampliació, ara em deia en Pitu, ja ens en sortirem. I això, doncs, d'incertesa, de dificultats econòmiques, de fets històrics, de crisi, segurament, de crisi del món com l'havíem conegut fins ara, avui estem parlant del mateix. Avui estem parlant del mateix. Si en aquell moment les persones saballenques i tarragonines, però saballenques especialment, van ser capaces de crear allò que avui estem gaudint, que és aquesta famosa, aquesta magnífica cofreria, doncs és evident que en aquest moment i amb aquesta herència no podem només que mimar aquesta herència i traslladar-la cap al futur en les millors condicions possibles. Les futures generacions ho agrairan i ho milloraran, sortosament, no? Per tant, moltes felicitats per això. I abans que hi fes referència tant al president de la cofreria com al president, els que moren, els que són segregats, les migracions brutals, com denuncia el papa Francesc amb molta valentia i molt encert, però és que també, sobretot la incertesa de no saber exactament quin és l'origen del que està passant. Per tant, el que hem de fer primer, com deia molt el president de la cofredia, és determinar exactament les causes. I estan patint, però també tenen la voluntat